OINC, Art i Moda Sostenible. OINC és un projecte que neix amb la finalitat de crear un espai multidisciplinari que satisfaci les necessitats promocionals del col·lectiu artístic local i que serveixi per donar a conèixer sistemes d'impressió sostenibles. La risografia requereix un consum energètic menor que qualsevol altra impressora de les seves mateixes característiques i imprimeix a molta més velocitat. Les seves tintes són a base d'oli de segó d'arròs, que es pot reutilitzar posteriorment com a fertilitzant. És un projecte purament social, sensibilitzador i creatiu. El procés de treball ha estat experimental, alhora que enriquidor, el qual ha permès obtenir peces gràfiques riques en expressió, flexibles i interactives. El projecte consta de la creació de la identitat corporativa d'OINC i de les seves respectives aplicacions. També en forma part la campanya publicitària impresa, finalitat de la qual és promoure la risografia, conscienciar sobre l'impacte de la desforestació i animar l'artista a fer pública la seva obra. Així mateix, s'ha elaborat una campanya de càrrega interactiva que fomenta el reciclatge del tèxtil en desús. I per acabar, el web d'OINC i algunes animacions per a xarxes socials.